fins al 23 de març tenim temps suficient per treballar amb tots els grups, per recollir encara altres millores que ens puguin, no, fer arribar. És una proposta bona, però que pot ser millor si incorporem les mirades també dels diferents grups com hem fet fins ara. Estem aquí perquè molts grups ens han aportat i, per tant, jo em poso a la disposició dels diferents grups municipals per poder acabar de tancar i negociar aquesta proposta que ens permeti, doncs, tirar endavant d'una vegada per totes un projecte que és de tothom. Un projecte que és per la ciutat de Barcelona, que no és d'aquest govern municipal, que no és de cap grup polític, que és de tota la ciutat, que fa massa temps que la ciutat espera i que d'una vegada per totes els veïns i veïnes el que ens estan demanant és que ens posem d'acord, que ho tirem endavant i que millorem la vida de la gent perquè ens permet connectar amb transport públic de forma àgil, nous ajuntaments, nous ciutats d'aquesta gran Barcelona que tots volem i per la qual tots treballem.